La primera jornada en el grup tercer de la segona divisió B ens ha deixat l'actuació estel·lar del nou davanter de l'Ontinyent, Javi Gómez, autor de les tres dianes que li han donat la victòria al conjunt valencià en terres de Girona davant la Unió Esportiva Llagostera. També guanyà ahir el Deni al filial del Saragossa amb un contundent 3-0, convertint el conjunt entrenat per Nino Lema en un dels primers líders de la categoria. El Gandí ha obrit la temporada amb un triomf a casa davant l'Sporting Maonès, mentre que l'Huracán València suma els primers 3 punts a costa de l'Olímpic de Xàtiva. Tancava la jornada per als valencians els duels entre l'Orihuela i el València Mestalla. Anem ja amb els resultats d'esta primera jornada en segona divisió B, grup tercer. Huracán 1, Olímpic 0, Denia 3, Saragossa B 0, Gandia 2, Maones 1, Llagostera 1, Ontinyent 3, Sant Andreu 0, Andorra 1, L'Hospitalet 1, Mallorca B 1, Terol 1, Badalona 0, Manacor 0, Aldi Balears 2, Orihuela 3, Mestalla 0 i Lleida 1, Reus 3. I anem ja a veure imatges d'estos partits d'esta categoria de segona divisió B i anem a emprendre per un duel entre equips, perdona una miqueta, que això no funciona bé, entre equips que són debutants en la categoria. L'Huracán, dic nou en esta plaça, arriba a esta segona divisió per primera volta, és un equip de nova creació, i l'Olímpic de Xàtiva, que ha pujat de la tercera divisió a la segona divisió B. Resultat definitiu d'estar jugat a Manises, Huracán 1, Olímpic de Xàtiva 0. L'Huracán València Club de Futbol va guanyar ahir per 1-0 a l'Olímpic de Xàtiva en el debut dels dos equips valencians en el grup tercer de la segona divisió B. L'únic gol va arribar en la primera meitat en un llançament de falta vora l'àrea que Amarilla va transformar en gol en enviar el baló a l'escaire de la porteria de Francis. Les millors ocasions de la primera part van ser per a Roigblancs, mentre que a l'Olímpic li va costar més arribar a porteria. En la segona part, els equips es canviaren els papers i els de Xàtiva es mostraren més actius, però no aconseguiren definir. El segon part ja no ha estat igualat, està totalment desequilibrat a favor nostre, però no hem tingut l'encert de fer gol. A més, l'Olímpic es va quedar amb 10 al començament de la segona part en ser expulsat Pepín i minuts després també va abandonar el partit Pablo Vidal de l'Huracán en veure la segona groga per simular una agressió. Els locals que debutaven davant la seva afició en segona B a l'estadi municipal de Manises es mostraren satisfets amb el resultat. Sí, la verdad es que mejor no lo podíamos haber pensado. Además, el partido ha tenido de todo. El típico partido después de pretemporada en el que hay muchos nervios, hay tensión. Es todo un poco una incógnita. L'Huracán suma els primers 3 punts després de disputar la primera jornada, mentre que els de Xàtiva hauran d'esperar el pròxim partit per a estrenar el caseller. I victòria del Denia en el primer partit de la temporada davant un dels possibles rivals per a mantenir la categoria. La contundència dels alacantins va tombar el filial del Saragossa B. Per tant, Saragossa B 0, jugat fora de casa, i Denia 3, que era el propietari del terreny de xoc. El Denia de Nino Lema arranca la temporada amb una contundente victòria davant el Saragossa B. Ja a la primera part va estar a punt d'obrir el marcador amb este avisa de Juanma, que es va estavellar a la fusta. L'equip alacantí va aprofitar l'expulsió de Marcelo per doble amonestació i es va avançar al minut 5 de la segona part gràcies a una gran rematada de cap de San José. A partir de la expulsió, la segona part, el gol muy, muy pronto también. Yo creo que la segunda parte está poco puedo sacar, ¿no? Pocas conclusiones. Es una aventura nueva para todos nosotros, donde tenemos que aprender mucho y rápido, y en eso estamos, ¿no? El Denia fou claramente superior al seu rival i Gregory sentencia el partit en una jugada personal després d'una errada monumental de la defensa. Tal vez sabéis, nosotros jugamos una liga aparte que pueden jugar 4 o 5 equipos. Entonces, golaveraje siempre es importante. Al margen del resultado por la motivación y la confianza que cogen los jugadores, porque nunca sabe lo que va a pasar el 15 de mayo y un equipo de tu liga, pues tienes 3 goles de ventaja que es un crèdit important. També Gregory, en temps afegit, anotà el definitiu 3-0, rematant una centrada de Rubén des de la banda esquerra. Després d'una pretemporada curta i difícil, el triomf dona confiança al grup de Nino Lema per a este inici de competició. I també bon inici de competició per a l'Ontinyent. 3 gols de Javi Gómez ja han donat al conjunt de l'Ontinyent la victòria i els 3 punts. Este jugador va arribar a Ontinyent del Portollano i ha sigut una aposta particular i personal del nou entrenador del conjunt d'Ontinyent, Roberto Granero.
L'Ontinyent arrenca la Lliga a Terres de Girona, a Llagostera. Davant un debutant en la categoria i s'han portat els 3 punts cap a la Vall d'Albaida, 1-3. Els locals, amb ganes però innocents, i regale de Martí per a Javi Gómez, sempre llest i atent, i primer gol de l'Ontinyent als 8 minuts de partit. Els de Granero, ben situats al camp, han anat per davant tranquil·lisa, i els de Alcina buscant porteria, amenaçaven i no. I l'Ontinyent que arribava i encertava, i en el 24 Javi Gómez firmava el segon. Bona centrada i espectacular la rematada d'este jugador ben desitjat pel Clariano. I a 3 minuts per al descans el Llagostera retallava distàncies, 1-2 amb el permís de la defensa, i el gol el firmava Marc Mas. En el segon temps l'Ontinyent embolia més i de nou Javi Gómez en el 60 anotava el tercer. Hat-trick fora de casa i el dia del seu debut, la rematada de cap per enmarcar. Passaven els minuts i el dinamisme baixava. Ho intentava el Llagostera i res. I primera victòria per a l'Ontinyent posa Parisi. L'Ontinyent, molt bona tornada per l'Ontinyent i també per al Gandia. La temporada passada debutava el Gandia en segona divisió B. El seu objectiu era mantindre simplement la categoria i la va mantindre i, a més, ben mantesa. Enguany començà també perfecte. Ha guanyat a casa 2-1 davant el Maones. Amb 33 graus de calor al Guillermo Lago, el Gandia s'ha imposat per 2-1 a l'Sporting Maonès. Els de Vicente Medina s'han vist sorpresos pels balears al minut 10, amb el gol d'Arcais. Els de la Safor han reaccionat i a més de la mitja hora han empatat. Ismael ha buscat el tir a gol, però Nacho Verdés ha sabut controlar i trobar el forat de la porteria contrària. Abans del descans, el laboratori de Medina ha tornat a funcionar i Sant Julián de Cap ha fet el 2-1. Este Gandia es recorda el de la temporada passada. En la segona part, el Maonès s'ha quedat en 10, en vora Irai la segona groga. El Gandia ha pogut ampliar la victòria, però el debutant Loren, amb tota la porteria a sol espera d'ell, ha rematat fora. L'àrbitre, que ha estat molt fluix, s'acaba de lluir en xiular el final quan Carrillo anava directe a gol. Ha sigut un partit molt intens, pese a la calor que fa jugant a les 12 de migdia, i més remuntar un 0-1. Jo crec que teníem enfront un equip que va estar lluitant ahí per estar dalt, perquè a banda de lo que ha presentat avui així, faltaven dos jugadors com Moyano i Biel Medina, que són dos jugadors importants, i jo crec que són 3 punts que per començar no està res mal. I en l'últim partit jugat per els nostres de jornada ha sigut a Orihuela, i s'ha imposat Orihuela en comoditat al València-Mestalla per 3-0. L'equip de Asier Garitano ha guanyat i ha convençut a la seva parròquia. L'Orihuela ha fet valdre el factor camp i ha guanyat amb solvència el València-Mestalla en la nit d'avui. El domini total dels alacantins ha quedat patent al minut 35 de la primera part amb el gol de Dani Gómez, que ha aprofitat la caiguda de Cristiano, que s'ha esvarat i no ha pogut impedir el gol local. No ha sigut una bona nit per al porter del Mestalla. De un minut després, de nou Dani Gómez alça la pilota per damunt de Cristiano per a fer el segon de l'Orihuela. Tal volta, el destí del partit haguera canviat si el Cáceres no falla esta estranya acció en què ha pensat que estaven fora de lloc i no ha marcat un gol que tenia fet. L'Orihuela ha sentenciat el 17 de la segona amb gol de Cases, d'una bona jugada personal. Encara els alacantins s'han pogut ampliar la renda, acció espectacular de Pelusa que s'ha deixat darrere 3 rivals, però no han encertat en el remat. També el Cáceres ha tornat a buscar el gol de l'honor que s'ha resistit a l'equip valencianista. A més, en temps afegit, l'equip visitant s'ha quedat amb 10 jugadors per l'expulsió de Pardo, que ha vist la segona amonestació. Al remat, victòria justa de l'Orihuela, en una mala nit blanquinegra. I 40 anys després, a Castalia ha tornat el futbol de tercera divisió. Però l'afició albinegra no ha volgut ser a soles l'equip. I si no, miren vostès aquestes cues que s'han format a les taquilles poc abans del partit entre el Castelló i l'Atleti Saguntí. Després de mesos d'incertesa i què va anar passant amb l'equip, el Castelló ha guanyat el seu encontre en aquesta tornada de tercera divisió, partit que ha estat presenciat per el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha guanyat el Saguntino per 2-0.
sempre que n'hi que un equip, igual en tercera, com en segona B de la Comunitat Valenciana, que despunte, també tindrà el seu moment i el seu temps en este minut a minut, que avui ha començat en la temporada, ja arribem a la fi, no ha hagut partit de segona divisió, ha sigut més curtet de l'habitual. Esperem que la setmana pròxima ja estigui tot resolt, tot de la vaga, i tinga partit de segona A, que n'hi ha quatre equips en guany en segona divisió per atendre, i la resta de la segona divisió B. Gràcies per l'atenció que ens han parat, com sempre. Estarem així, si ho vol, el proper diumenge, com sempre, en minut a minut. Que passen bé, bona nit, bona setmana.